Benvingudes i benvinguts a La Guàrdia, un podcast on parlem de música sense filtres, ni etiquetes, ni elitismes. Ara fa ja uns programes que no venen en cap de les nostres col·laboradores, o perquè curren molt o perquè estan traient discos, però no us preocupeu. No us preocupeu que tornaran. Jo anava a dir que volia fer una crida a la calma, vale? Que tornaran les col·laboradores. Aquí sí que tenim una convidada que fa res acaba de treure disc, però que ja fa, que és com el seu primer disc, així en solitari, però que ja fa molts anys que està amb la música, pionera en reggaeton català, dancehall, trap, música urbana així en general. Avui teníem nosaltres a la Neixa, benvinguda al programa. Hola. Primera pregunta que li fem a la gent que ve aquí és quina és l'última cançó que has escoltat a Spotify o el que tinguis, vale? Llavors, mentre tu et mires al mòbil quina és l'última cançó que has escoltat, jo presento a La Guàrdia, soc el Jan Romaní, m'acompanyen Ignasi Estivill, què tal, com estem? Molt bé. Barto, estem tenint vídeo, no? O no? Preocupat. Bueno, és que he vist penses que després de tants programes fent-ho bé, potser avui s'han equivocat. No, perquè he vist les pantalles fosques. Bueno, no tenim la tele aquí, no ens estem veient. Però bé, estic bé. Marc Ferrer, què tal, com estàs? Molt bé. L'inici més inesperat. M'he ficat els cascos i estava sonant ja la cançó. Hòstia. Alberto va dir, comencem, eh? I jo, sí, llavors tu encara estaves aquí. Jo estava a la meva bola. Xàxera. Perdoneu. Bueno, Neixa, has trobat l'última cançó que has escoltat? Sí. O que ens vulguis dir? Podria anar de guais, però la veritat és que estic molt enganxada al disc de la Karol G. El disc nou, aquesta del Mientras me curo del cora. I això és la realitat. Està guapo, no l'he escoltat. Sí, jo el recomano. Jo l'estic cremant bastant. Sí, No és com reggaeton mainstream, a mi em fa una mica de pal perquè la Karol G és com bastant repetitiva pel meu gust. Però hi ha cançons que estan... A mi sempre hi ha cançons que m'agraden, però... Vam començar amb la broma amb unes amigues i amb el TQG, TKM, però TQG i tal, i ara no puc sortir. Coses que passen. Molt bé, doncs entrem a la part d'entrevista escoltant una de les cançons d'aquest nou disc, aquesta que es diu One Piece Eva. Vull fer un porret i mirar One Piece i que et beguis el meu blues i juís. Vull fer un porret i mirar One Piece fins que et beguis el meu blues i juís. Noto pressió al teu... El disc es diu Anime en català, gran títol. Després el Ferrer ja farà una secció sobre l'anime i tal, per tant no parlarem d'això a l'entrevista. Parlem d'altres coses. El primer que dius d'aquesta cançó és fer un porret i veure el Pussy Juice. Tu no et fas gens de cosa cantar sobre aquestes coses, no? És que jo penso, tipus, que si jo fes aquesta música i l'ensenyés als meus pares, pensaria... Tu només dir-ho ara t'està fent vergonya, Només dir la frase estàs aquí... Ja t'estàs rient. Sí. A mi em fa molta vergonya ensenyar-li a la meva família i a la família de la meva parella, ja ni te cuento. És una relació sempre complicada, la parella de família. Sí. Però els hi preguntes opinió, rotllo, bueno, què us ha semblat la cançó? Què opines el sobre meu el meu pare Pussy l'altre Juice? dia em va dir m'agrada molt la One Piece, però què és el punt juís? I jo en plan, deixem-ho estar, i si entra a YouTube veurà el karaoke per si sol. O sigui, això és que no ha vist res, o sigui, no m'ha escoltat suficient. Molt bé, ens ha passat la premsa d'aquest disc i parlant de que t'has convertit en la hiperneixa. Què és la hiperneixa? Bé, el concepte de l'àlbum està pensat així com una temporada d'anime, diguéssim, per això té l'opening i l'ending i les cançons, diguéssim, que es reparteixen com si fossin capítols i és com si fos un shonen o en el meu cas seria un shoujo, que són aquests animes del creixement dels protagonistes que van creixent conforme va passant el temps i al final és com el concepte el creixement personal. Un anime que sigui un shoujo, d'aquests que no tinc ni idea d'anime? Sí, o sigui, un anime que pugui conèixer algú? Sí, el shonen, per exemple, per excel·lència, aquí seria el Son Goku. Vale, ok. I un shoujo podria ser Sailor Moon, tot i que també entra dintre de la categoria de Magical Girls, però bueno, també es veu com van creixent les personatges. I per què decideixes tirar per aquesta estètica otaku? O sigui, quan decideixes fer el disc i dir, igual, li vaig a dir anime en català, faré tota aquesta idea, això et ve de mirar molt anime o de... Com decideixes tirar per aquí? Vaig començar composant la cançó de One Piece i encara no sabia que faria un àlbum amb aquest concepte, però després d'anar composant i així...
Ara porto un parell d'anys que estic consumint molt d'anime i més que des de que era petita que mirava el Club Super 3 i això, he tingut com uns anys de peron i ara porto un parell d'anys i com que està molt en el meu dia a dia, simplement com algo orgànic que he anat fent servir referències perquè és el que... Per parlar de mi, ara mateix faig fer servir referències d'anime perquè és el que està al meu dia a dia. I no et limita gens a l'hora de tractar temes, rotllo, com de potser vols parlar d'altres temes, no? I estàs com, o sigui, no? Que tot el disc té una idea molt clara. Això t'hi has trobat o creus que a partir de la base de l'anime pots parlar de tots els temes que vols parlar? Sí, crec que a partir de... perquè les referències dintre del món del manga i de l'anime són tan extenses que són infinites i sempre podries trobar una referència més. Però en alguna cançó, per exemple, com l'Estira i Arronsa, la bachata, que no hi ha tantes referències a nivell de lletres, però sí que està dintre d'aquest concepte del creixement personal i de la investigació del jo, així que acaba encaixant d'una manera o altra. També hi ha com bastant com de, no sé com dir-ho, o sigui, cultura catalana o folklore català, perquè ara que escoltava l'Estira i Arronsa, hi ha una que comença amb el pica paret, o sigui, com que també hi ha molt d'això de... com que ho podria fer un grup més de català indi de tota la vida, no? Com aquestes referències. Sí, canviant les instrumentals, les meves lletres, sí, també podrien, excepte aquestes que són més explícites, també es podrien versionar amb acústic o grups d'indi totalment. No, però que mola que és com... El pica-parets... Perquè sent un disc molt català, en el fons. Per molt que sigui de reggaeton, és que a vegades costa quan la gent fa discos de rap o reggaeton que no semblen catalans per molt que es cantin en català, saps? Què vols dir aquí? No t'estic sabent. Perquè hi ha moltes referències a la cultura catalana constants en tot el disc, a part de totes les referències de l'anime i tal, saps? Sí, crec que realment els catalans ho fan bastant, això. Vull dir, jo què sé, t'entra fanfarnadria. O sigui, crec que els catalans els mola com reivindicar bastant tota la catalana, tot i que... No, Triton Fan també són molt català, però... Sí, jo què sé, potser... Qui no ho faria? No sé. Ja. També hi havia molta cultura catalana a l'EP que ja havies tret abans, el 2021, gràcies, que es deia Dolcesa Bruna, que era a través de poemes catalans. Anem a escoltar una mica un d'ells, el de Rosa als llavis. Perquè has vingut, han florit els lilàs i han dit llur joia envejosa a les roses. Mireu la noia que us guanya l'esclat, bella i pubilla i és bruna de rostre. Aquesta cançó va ser finalista dels Premis Miquel Martí i Pol? Sí. Com arribes aquí? Jo no em vaig presentar, de sobte un dia em truquen al telèfon un diumenge al matí i soc el Lluís Llach, i jo, què? Et va trucar Lluís Llach? Em va trucar Lluís Llach en persona per anunciar-me que era finalista d'aquest concurs. Jo crec que des d'Enderrock em van proposar em dóna la sensació, perquè Enderrock jo estic molt contenta que moltes vegades m'avisen, em truquen per coses, compten amb mi, em conviden, i crec que aquí està el meu àngel de la guarda o alguna per allà. Però és molt forro que el Lluís Llach estigui fent... Jo crec que és mentida. Fent les trucades ell. Et va fer una prank, era un col·lega teu, soc Lluís Llach i tal, vale. Era de ressaca un diumenge, segur que no estaves atenta. Jo no sabia... És impossible que fos Lluís Llach. Li vaig fotre un crit, a l'orella, o sigui, no sabia... Lluís! Què? O sigui, és curiós que l'EP que havies tret també és un tema molt específic, són poemes catalans i tal. Entenc que també ets molt fan de la literatura catalana? Sí. Realment, el tema de música poemes crec que és una cosa que vull anar a fer servint com a recurs cada vegada que estigui com així en un canvi d'etapa, perquè abans de fer això de Dolcesa Bruna venia de fer un grup de crimen passional, i llavors sentia que escrivia cançons i tal que encara sonaven molt a Crimen Passional, i llavors va ser com, ara em va donar per estar com llegint poesia i així, vaig pensar, ostres, potser podria musicar aquests poemes i expressar-me les meves idees i el que vull dir des de paraules d'altres autors i autores, i això m'ha servit com a reset així, quasi això, com de treball personal i així. Em sembla que aquest procés el tornaré a repetir. Rotllo, potser després del disc ja et penses com a... Ja tens poemes pensats per musicar, o no?
Sí, ara tinc algunes cançons pendents que tinc ganes de composar pròpies i així, però sí que el següent projecte que em posi a treballar així detingudament serà un Dulces a Bruna 2 i em sembla que seran nous gèneres musicals que no he tocat encara. També ho creus una mica com per demostrar com, hòstia, com no només faig reggaeton, com també, no sé, com ser una persona culta, en plan, saps? Com que puc, d'una manera, com fer coses per a un públic més cult i tal. En el moment després de Crimen Passional, o què? Aquesta reflexió me la va fer un amic i no us falta raó, però en veritat jo el que he tret de fer reggaeton en poemes catalans és com dir, veieu com el reggaeton no és masclista? Que la música no és masclista, que masclistes som les persones que escrivim la música i no un gènere, un so, per molt que soni així i es balli des del cos i connecti des del cos, no és masclista perquè tenim el Papa Seid, la Beatriu de Dia i el Santiago Rossinyol com a autors que ningú els tatxa de titlla de masclistes. Parlaves ara de Crimen Passional, que és el grup que tenies abans. Escoltem una mica com sonava allò. No disimulis, porque va darrere t'engolir. Dona matraca, que te matraca. Raca, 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 raca. No disimulis. Feia molt que no escoltaves això, que... Sí, la veritat que ara ja és a comptagotes, Molt bé. 4 cops a l'any, una cosa així. 2016 era que fèieu això? O... 2016 vam començar a composar, però el grup sobretot va ser de 2017 a 2019. Ara m'he recordat, l'última vegada que vaig escoltar això estava a un bar i la penya estava borratxa i m'ho van posar. O sigui, ho escolto. Et fa una mica de vergonya escoltar-ho ara o no? No, ja m'agrada, és així, és la meva trajectòria, és el que hi ha. No, hi ha gent que li fa molta vergonya al passat, veure's en fotos i veure el que feia abans i tal, no, a mi no. Et sents bastant pionera de reggaeton en català en aquella època? Sí, en aquell moment realment no hi havia com una escena, de fet, i pensàvem en col·laborar amb algú i tal, i vam fer una cançó amb el Guiu de la Peon Gang i amb la Laura, perquè realment la Peon Gang estava fent trap, en aquella època estava a la Batgirl, però fa dancehall. Llavors, de reggaeton en català, jo crec que sí. De fet, per això teníem l'eslògan, el primer grup de reggaeton en català, i a diferència d'ara, que sí que hi ha una escena que et podria dir una llista de noms ben llarga. Alguns que vulguis dir, que recomanis especialment, perquè el següent que t'anava a preguntar era com veies el reggaeton en català ara, com havies vist l'evolució des de llavors. Sí, doncs per exemple la Julieta m'agrada molt, que vaig anar l'altre dia als Premis Underrock de la música en català i es va cantar alguna cançó que vaig veure que realment hi ha unes referències i hi ha un coneixement del medi, diguéssim, que ho fa guai. He vist, bueno, la Muixca també m'agrada molt, crec que fa dancehall per això, no sé si s'ha fet algun tema de reggaeton també, però crec que està dintre de l'escena i també m'agrada molt, i altres. Està dient gent que ens condé molt a nosaltres també. Han vingut a La Guàrdia les dues. Sí, les dues han vingut aquí a La Guàrdia. Jo crec la diferència, perdona, Jan, Digues. que el que tu feies era com molt underground i és quan ho voleu com posar al mainstream una mica. Tu sempre ho fas com una mica des d'un punt així com més underground. També té aquest punt friki fer poesia o fer anime en català i ja es fan com, ei, volem viure de la música. Llavors no sé si tu vols viure de la música o no. O sigui, una sensació que fas projectes per no viure de la música al pal. No em cal. Jo vull ser pobre, vull ser rica sense viure de la música, no sé. Doncs sí, al final és això, fer... Jo no sé des d'on composa cada persona, però jo composo... Faig la meva versió de la música que m'agrada. I llavors, si al final tinc un estil així més underground i tal, potser també des de les lletres i això, que tampoc em penso, aquest estribillo encaixarà dintre de la indústria. Clar, ja des d'escollir l'idioma i tenir claríssim que faig música en català i que no hi ha una carrera on hagi de canviar això, l'idioma és una cosa que també et manté dintre d'un sostre de vidre, no? Diguéssim,
de lo que és el català, i després el tema de les lletres, que siguin bastant explícites i tal, o el tema de sempre fer alguna tan concret, no? Ara poesia, ara l'ànime i tal, que potser no tothom connecta amb ser otaku o tal. Jo em dóna la sensació de que és per tothom, perquè clar, a mi m'agrada molta música que no entenc, de la qual no tinc tampoc ni context cultural i tal, i simplement m'agrada com sona o connecto amb l'artista, llavors ho deixo més a la sort, no en buscar-ho. També musicalment fas coses molt experimentals, o sigui, musicalment el teu so també és molt experimental, vull dir, tu escoltes la Julieta que abans deies i fa una música que és molt més comprensible per qualsevol oïda, i tu fas una música realment amb uns sons molt més distorsionats, molt més trencats, llavors això crec que et pot allunyar una mica d'apropar-te... L'estàs recomanant que faci més mainstream? No! O sigui, a mi m'agrada molt, però... Si vols viure d'això és una liada. Sí, suposo que també és com que sempre col·laboro amb amistats en general, estem com posats dintre d'un marc de músiques urbanes que està més dintre de lo que és l'escena club. L'escena club i el rotllo queer, per dir-ho d'alguna manera, i més des d'aquesta part, perquè em sembla una mica la manera més respectuosa també d'entrar-li a músiques que són d'altres països, i que em sembla la manera d'exportar-ho com amb una mica més de respecte i així, de fer-ho una mica més des de l'electrònica i des de l'escena del club, i que les meves amistats amb qui col·laboro, els productors amb els que col·laboro, també acaben posant la seva part en marcar l'estil amb les bases i així. Anem tancant ja la part de l'entrevista. Escoltem abans una altra del disc, que es diu Piscis. He sobreviscut fora de l'aigua, està supercontaminat a l'aire i no puc més, està bé que em necessites. No puc parar de sentir energia de la gent que m'atravessa. Tot m'afecta massa quan estic distreta. Ara el que he de fer és focalitzar, posar-me per... Aquí Piscis tornes a col·laborar amb el Lil Guiu. Ets Piscis, tu? Sí, els dos ho som. El Lil Guiu també, per això li vas dir aquesta cançó. Es nota. L'últim tema que volia parlar, el tema directes, ara que acabes de treure el disc, com planteges tu el directe d'aquest disc? A nivell d'estètica i tal, serà també bastant otaku i això? Sí, de fet, ja vam fer un concert mentre estava preparant el disc i sí, importa molt la part visual. Si consumiu anime en català al disc tant a Spotify com a YouTube, veureu que hi ha una part estètica bastant important, amb un rotllo molt electrificant, que és el 3D que s'està fent servir bastant ara als animes, que és tot així molt elèctric i tal, i va una mica per aquí. Vols fer promo d'algun concert que tinguis d'aquí poc? Doncs ara farem una release party a l'Helio Gabal el 27 d'abril. No he anat mai a l'Helio, no sé D'aquí- què és On s'ha d'anar? l'Helio On s'ha d'anar? Gabal. Què és l'Helio Gabal? Veniu, sisplau, i tinc algunes cosetes que estan per tancar, que no vull anunciar perquè no diguis blat fins que no sigui el sac, però sí, té a veure amb l'Helio Gabal. El que sí que puc confirmar és que tocaré al Festigabal aquest any. Nice. Molt bé, que guai. Vale, per tancar l'entrevista faig una cosa molt ràpida, que és que jo et dic una paraula, un concepte o alguna cosa, i tu em dius la teva opinió que tens sobre això amb només una paraula. Vale? Primer, Nicki Minaj. Queen. The Lyrics, el teu segell. Delirants. Operación Triunfo. Cultura. Molt bé. I Sant Jordi? Has gastat cultura amb Operación Triunfo i ara Sant Jordi és pitjor. Sant Jordi és el meu cavaller preferit. Ai, no és una paraula, això. No, acceptem. Ho has fet molt millor que molta gent. Aniries a Operación Triunfo, tu? Aniria a Operación Triunfo. O haguessis anat més jove? Potser ara ja no, però més petita haguessis anat? Sí, però en plan de petita... 18 anys o 20 anys, no sé. Sí, m'hagués fet il·lusió. Jo volia anar a Lluvia d'Estrelles. Hòstia, això és molt directament, antic, o sigui, com de petita.
Uau. Sí, com a... M'agraden els concursos aquests quan inclouen el rotllo infantil, no sé, fer treballar els nens. T'agrada, no? Fer treballar els nens, està Té guai. aquesta controvèrsia, Els però... productors són nens del teu disc. Un nen allà tocant els botons. Home, doncs... Vale, doncs per tancar l'entrevista fico jo una cançó de transició. Abans parlàvem de la música, doncs justament jo la porto. Estem a l'abril, ha arribat la primavera, arriba Sant Jordi també, arriba l'època d'enamorar-se, arriba el tonteo. El tonteo està anant a més. Ens aguantem les mirades i et conec totes les destacades. Que em surts la primera a l'esna. Quan s'acaba el dia em t'oferia polar. Hem quedat amb a la tarda al Mataró per com adolescents, com més enamorats. Que em surts la primera a l'esna. Quan s'acaba el dia em t'oferia polar. Hem quedat amb a la tarda al Mataró per com adolescents, com més enamorats. Nosaltres ja ho sabíem, ja ho sap tothom. Ara estic tot el dia aquí pendent del pont. El tonteo provocat pel ron. Teu culet pom-pom, rapa-pom-pom-pom. Les meves amigues ja m'han avisat que fes un all-in que s'havia d'intentar. Les teves amigues la van deixant i vaig aprofitar. Busco una gata per donar-li tonteo. Baby, passarem a l'atac. I dic de veritat, ella diu no te creo. Del teu cor a la teo. Ei, que em surts la primera a l'esna. Amb el tonteo dels tiets i la musca. Què queixes, Ferrer? Que fa molta gràcia. No em diguis que no t'agrada aquesta cançó. No, la transició ha fet gràcia. Ah, És que bueno, perquè jo se m'ho m'oblida preparo. que ets presentador. Soc radiofònic, jo. Se m'oblida. Jo estic esperant a que em fitxin, eh? Espera, sentat-te. Estàs còmode, no? Sí. Ferrer, toca tu, vale? Let's go. Això de l'anime que faràs. Sí, fotem cinto. Jo crec que Anime en català potser és el millor disc, el millor nom de disc d'aquest any de Catalunya. O el millor disc, si vols. I el també millor pot disc, ser. no, potser no tant, però el millor nom segur. Parlem molt de música, però encara no hem parlat d'anime, que és un altre temazo per mi. I sens dubte dels tres soc la persona que més ho ha de fer perquè, tu imagina't, jo preadolescent, cara de pan, cabells Justin Bieber, tocava jazz, el meu pare era profe i llegia manga. Imagina't jo el que vaig trigar en follar, tio. Bueno, sigui com sigui, anem a parlar una mica d'anime. Quin és el teu primer record que tens amb l'anime? O amb el manga, o amb el que sigui. Doncs cada matí esmorzar amb Doraemon i amb l'Oliver i Benji. Oliver Benji no era català, no? O sí, Oliver Benji No la feien al Super 3, no? No, Vols dir? és veritat, era en castellà. Tot l'hem vist, no passa res, ningú és perfecte. Jo també l'he A vist. Telecinco. De moment, jo crec No, Neox, jo crec, No, Alberto ha dit Telecinco. Telecinco. M'ho ha dit pel pinganillo. Bueno, clar, però era en blanc i negre, jo crec que Oliver i Benji. Doraemon, sobretot. Quin és el teu manga preferit i per què és One Piece? Com ho saps que és One Piece? No ho sé, però... Per tu és. Per mi sí, Doncs estem d'acord Sí, en més d'una cosa. És de Goat, One Piece? O sigui, és com indiscutiblement el millor, diríeu? És que com d'acabat, Però per la al final és molt important. Però i no acabat. per la comunitat, o sigui, tothom diu que és com bastant indiscutible dir que és el millor, no? Sí, clar, quants anys fa que surt One Piece? Quantes tio? temporades té One Piece? Bueno, no són temporades. Bueno, Que són Parlem llibres. d'arcs, nosaltres. No s'enteren. Jo no en sé. Ara mateix anem pel 1000... Ahir vaig mirar l'últim. 1060. Sí, una barbaritat. Va. No té sentit. 1060 capítols. O sigui, potser fa 20 anys, no?, que va Sí. començar One Piece, tranquil·lament. Sí. Que heavy. I encara no s'ha acabat i no se sap encara quan acabarà. És veritat, allò del Doraemon que era tot un somni o no? Això, és que sempre m'ha arribat aquesta Tots són leyenda això, urbana. però tots són això, I que, també. es va suïcidar molta gent perquè era un somni. És que sempre m'havia arribat aquesta leyenda urbana de petit, però mai vaig saber si era veritat. Jo tampoc. La sabeu? Esteu més informats. Segur, perquè aquesta llegenda urbana va arribar com... A mi em va arribar que era ja com més adolescent o jove. Però ningú ha vist aquest Però capítol. també diuen que Oliver i Benji també va tenir un accident i està sense cames i tot és Ah! un record de... que Sí, tot està en coma. és veritat. Tots els animes sempre estan en coma. Tots acaben així, tots els animes. One Piece acabarà així, també. El Luffy realment no existeix. No, una pregunta que jo no, m'ho he pensat molt. Per què ens agraden tant els mangas? Jo no entenc, saps per què tenim aquesta... manga... Bueno, si puc dir de One Piece, Ah, que sí, m'agrada sí. molt, Eso, és que perdó. és el tema una mica polític que hi ha com amagat darrere dels personatges i de tota la història, i després que dona ganes de viure. O sigui, en els dies així com més depressius o més el que siguis, que
et poses One Piece i sí que hi ha capítols que no tant, però en general et fan confiar en el teu entorn, en les persones en les que estimes i tot això i tal, i en com confiar en el procés i tal, que a vegades és difícil amb el dia a dia i amb el malestar que hi ha. Sempre saps que acabarà bé. Tard o d'hora saps que acabarà bé. I llavors això sempre tens aquesta esperança una mica. Perquè és això, una cosa dels mangas és que mai acaben malament, quasi mai un manga i menys un shonen acaben malament. Sempre hi ha el final bonic, a priori. Sobretot un shonen, però clar, tu no has visió, que sóc molt fan de Nana també i tal. Ja, sí que és una locura, clar, és diferent. És diferent. Jo, de fet, ara estic mirant Attack on Titan, que no l'he acabat, que està entre el shonen i el jumpen, i llavors és una altra cosa, i està bastant guapo, no sé si l'has vist. Em falta els últims capítols també, l'última temporada. Està bastant guapa. I una cosa que volia parlar, l'últim tema, i llavors ja començo, veus? Portes mitja secció, endavant. Oh, merda. No, doncs començo ja amb l'altre. Llavors, ahir vaig agafar uns quants openings i vaig com apuntar coses mentre els escoltava i els vaig com puntar una mica del que més em va agradar al que menys. Llavors, 2 disclaimers. El primer és que Bola de Drac, bastant cagarros en general, pel meu gust. Bola de Drac i Bola de Z dolents. El GT, bastant bo. I Detective Conan, no sé si sabeu que no hi ha opening en català, que és en japo, que mai s'ha traduït. Sí, sempre era en japo. I això no ho vaig... L'altre dia vaig dir, quina cagada. Actualment ja no es poden fer traduccions d'openings i d'endings, perquè des del Japó a nivell comercial volen que s'escolti la... No sabia això. Sí, només es pot fer el subtitulat, però ja no deixen traduir-ho. Però ni al principi del Detective Conan, que fa molt que està, mai s'ha traduït i això... Estaven avançats. Està molt guapa, Detective Conan. Sí, però és en japo, llavors no l'he pogut incloure. Bueno, comencem amb la primera, és per mi la pitjor de les que vaig escoltar ahir. Aquesta és la pitjor per tu. Per mi. I la pitjor no està mal, ja? A mi m'ha agradat. Us dic una mica les meves notes. L'inici està bé, però al principi el Chorus xerra molt i m'atabala una mica. És que parla molt ràpid i m'atabalo. Va millorant, a les cantants se li nota que li complica una mica les notes agudes, o sigui, la cantant li falta una mica. L'estribillo bastant top, però el recordava amb més punts, li falta una mica de xitxa. Puntuació 6,5. Estàs valorant la traducció o la cançó? Jo estic molt indignada. Puntuació 6,5, de fet. Deixa. Però no has de confondre el que t'agrada a la sèrie amb el que t'agrada a l'intro. No, és que aquest opening a mi m'encanta amb el ser sencer en els llibres escolars. És que t'està sonant per darrere i me'n sé. A veure si la llista va al revés, la seva i la teva. I jo he agafat el meu opening, està inspirat en part en aquest. Jo el que crec és que, a veure com va el rànquing, però em sembla que tens una visió heterocis del manga i de l'anime. Veig la que ve després i ja l'estàs cagant. A la següent és el primer que dic, perquè... Apunto. Perquè això és... Sakura, la caçadora de cartes. Tinc apuntat. Sakura està molt guapo, Tinc apuntat, me n'adono que a la meva infància, com a tio, no he vist animes de ties quasi perquè veig que no conec aquest... Però no miraves Sakura? Molt poc m'he donat. Uau, a mi m'encantava. No, decepció, estic molt enfadat amb el Marc de fa uns anys. Bueno, la primera he apuntat, et vull conèixer, et vull veure, saludar-te, que solet estic, no puc dir-t'ho, però vull fer-ho i sovint perdo les grans ocasions. Tu creus que això ha de començar un opening d'un anime? No és la pitjor lletra d'openings traduïts. No, però els estius som uns machotes, anem a guanyar, i estic soleta, tu vull una cosa i no puc. Una pregunta, quin és el teu shoujo preferit? No ho sé. Comença a mirar... No saps quin és el teu shoujo preferit? Això sap tothom. Perquè, clar, com són de ties, les ties ens hem de menjar els shonens que són de tios i sembla que el contingut de tios és per tothom i el contingut de ties només per ties. Ai. Clar, jo les estàs posant de baix, Ferrer, perquè no les miraves de petit. Clar. Perquè el molt que t'agrada una intro d'aquestes és per nostàlgia, també. La màgica d'Oremi la vaig mirar molt, que consti. Vale. I tenia molt bon record de la intro i l'escoltar-la m'ha decepcionat. I aquesta sí que m'he donat compte que per desgràcia no la tinc tan escoltada. Li he ficat un 6,5 també. Anem a la següent. El doctor Slump. Ja està aquí, ja arriba Aralé. Brutal aquest Aralé,
La millor L de Catalunya, no? Totes em semblen criminals que estiguin tan baixes. És Bueno, com, és que totes són totes haurien de boníssimes. ser entre les millors. Jo tinc una pregunta, no sé si saps tu, Neixa. Per què es diu Dr. Slump la sèrie i no Arare, quan és l'Arare la protagonista? Això. No entenc. Masclisme. En un principi van d'haver pensat, com sempre, posar un protagonista home, però al final el públic ha acabat fent protagonista Com ha de ser. Aquí era important. a lo important. Li he ficat un 7, també. O sigui, pugem una mica. Anem a la 5. En salto a la 4, anem a la 5 directe. Ho has posat fort. Doraemon, el gat còsmic. Tant de bo els meus somnis les fessin realitat. Pell de gallina. Literalment pell de gallina. Quan A mi tampoc l'escoltava. m'agrada tant. O sigui, el que és la cançó tampoc m'agrada tant. Per això l'he No l'has ficat entre les millors. L'he ficat baixeta perquè sabia que era el meu inconscient. Dels teus animes preferits, però no la millor. Però clar, és de les més mítiques. Com a opening no és tan bo. Per això l'he ficat un 7,5. Tu què opines? És xulíssima, jo me la sé sencera, opening i ending, a mi m'agrada brutal. molt. La Clar, però alguna t'ha semblat no xulíssima. No, és que... Clar, o sigui... Però no, com és... Això, aquesta part m'encanta. Jandro, quantes puc fer més? Faig l'últim top 3 ja. Sí, et dono... Tens 4 minuts. Vinga, va, fot-li. Vinga, va, les 4 millors. Vale. Fica'm la 8, Barto, porfa. A Tori el ninja. Soc la Tori, jo soc aquí. Ni. Saltant per les muntanyes i travessant les valls. Brutal. L'inici és igual de random que de brutal. Soc la Tori, ni, o sigui, què collons, o sigui, És el top, letrista, el líric fa... Tu ves, un home de 40 anys amb gallumbos, amb un piti i un cafè potxo escrivint aquesta La Sí, feina però tothom dels s'ho meus sap, somnis, Tant de bo encara es pogués... Traduir. perquè, bueno... I m'agrada que per ser a Tori el ninja, el millor que té és que és... Les qualitats del ninja són ulls rodons, bona persona i galtes espirals. És el que destaquen I com a ninja. amic dels seus amics, I amic que és dels és la millor virtut que pots tenir. Ulls rodons, boca grossa. I galtes espirals. És bona persona. Ara. No, i també deia que era bona persona. Una altra de les qualitats que tenia que és bona persona. I és curiós. L'he ficat un 8, aquest. Aprecien molt al Japó, aquestes coses. Valoren coses per un ninja que és curiós. Jo com a ninja volia que matés bé, no que fos bona persona. Sí. La veritat. Ja anem al top 3. Canviarem el món, caminant sense tema res. El futur que ja s'acosta farà brillar el camí i ens guiarà a través dels vents a l'endemà. Vas perdre el món que volies buscar. Massa Sempre les èpica. espases per Clar, aquí. això ho he apuntat. Aquí està molt ben enganxat, les espases i els saltitos amb la música, és brutal. És Inuyasha. A mi la sèrie no m'agrada molt, però aquest opening em sembla brutal. Al principi m'ha semblat de pell de gallina, la veritat. Hi ha una part de la lletra que fica: canviarem el món, sempre amb tu no caldrà dubtar. Sergio Dalma i Àlex Ubago ja els agradaria escriure una lletra tan guapa. Li he ficat un 8,5. Estem d'acord o aquesta tu... Sí, és molt xula. Jo de petita no la mirava molt perquè pensava això és per grans, però l'opening, jo ho sento, és que em semblen tot meravelles. Anem als dos últims, que són els dos primers perquè no s'ha pogut dir qui m'agrada més. Fa ben poc un bon dia em vaig posar a buscar el somni etern que vull guanyar i les zones m'esquitjar. Brutal, no? Brutal. L'opening 3 de One Piece és el meu Perquè preferit. One Piece Molt quants openings ha tingut? Jo recordo que un dia hi havia un altre dia un altre. Sí, No ho sé, moltíssim. quin deu haver? 5 o 10? No, això no a grans. 5 o 50? 5 o 50. Clar, no sé, clar. A mi em sembla brutal. Apareix això, aquesta cançó és que ja no és un opening, és un temazo quasi una mica, saps? Me'n podria ficar per anar pel carrer Sí, i una cançó random de puta mare. jo me l'escolto sovint. Aquest. Però pot ser que els openings de les sèries que són més per adults són més són més cançons com... Si les del jo quan les recordo com de pop rock, saps? Sí. I les de petits són més com... Sí, més o què? infantils. S'adapten Sí, bé, no? sí. Totalment. I ara hi ha l'altra que està per mi el top 1, i a mi és que aquesta jo la recordo brutal i m'encanta. 3, 2, 1, fire!
Cridem, cridem, cridem amb gallardia, la terra envairem un dia. Cridarem plegats un migdia. El fucking Keroro. Brutal, brutal. A veure si estàs d'acord, així queda el rànquing. Bueno, jo per dir algú dolent, aquí no. No, com Aquesta no? no Si la és brutal. comparteixo. I la outro de 11 és la millor. Keroro Queda també millor. era... Com era? Saps la Si estàs d'acord o no. contrasenya? És Argenia Afro, no te'n recordes? sí. Boníssima, també. És que em sembla Boníssima. superèpica, perquè té un punt així irònic, l'apunt tonto aquest infantil, em sembla brutal. La sèrie per era molt bona. T'anava a dir, tipus, què fa Keroro aquí tan amunt? I llavors he escoltat i he pensat, no, sí, era mítica. Tu què canviaries, Neixa? A dia d'avui encara recomaneu mirar Keroro? Clar, no l'he vist. Jo no la recordo, Ha perdut. No sé, pregunto. No ho sé, és que perquè... jo la vaig veure al seu moment. Home, no és, vull dir, no és One Piece i no Yasha, ara. Per mi era com Keroro De i les Bobo, anant d'aquí, molt de la mà. les meves preferides són la de One Piece i la que ha posat última, la Doremi, la màgica Doremi, és un temazo. Em sap greu, Hi ha alguna que no hagi ficat, que moli molt? Clar, perquè t'has deixat el tintero la Sailor Moon o Slam Dunk, que estan per aquí apuntats. Shin-chan, les he tingut que anar Així, per tipus de culte, Cowboy Bebop és un anime que en general la banda sonora Que és en Japó, no és és català. molt important. Vale, i a part agafen cançons. Random. Mola molt Lane, que és una sèrie rotllo cyberpunk que de fet el Young Beef ha agafat l'opening per fer la cançó de Metallica, està sí? tot el rato la cançó de Lane entremig de... Hòstia, que guai. I també és molt xulo, aquest opening. Aquest el van ficar... Pot ser que siguis el Super 3, bueno, el 3XL, el Lane. Lane? Però del principi em sona. Jo no ho recordo. És com un pistolet, és pistolet cyberpunk o no és aquest? No, és una nena, Ah, pues però la sèrie és molt xula, la recomano. Pues ja me la pepejaré, la veritat. Molt bé. Ja estic, no? Sí, Temazo, no? has de tirar una cançó. Temazo, Amor Kinky. Yo siempre estoy bien high, pa' acercarme a tu vibe. Recuerdo tu lunar, mientras fumabas light. Hace un año que ya no estás, mami, pa' mí una eternidad. Era tan especial, amor kinky. Con mi ropa nueva tiene manchas de tu lipstick. Cuando sobra y cuando falta vamos 50-50. Tú no eres toxic, pero luces como Britney. Ojalá volviéramos a ese amor kinky. Con mi ropa nueva. Amor Kinky de Delgado. Últimament l'estic escoltant bastant. Està molt guapa. Està molt guai. A mi m'agrada molt. Molt bé. Però tu també portes cançons d'amor, no sóc l'únic. Llàstima que no tingui nòvia com tu. La meva també és d'amor. Sí? Arriba la primavera. Perf. Ignasi, què faràs? Preguntetes. Molt bé. Clàssic Ignasi. Ho típic. Dale. Nelly Furtado, calle 13. Vale, doncs torno a fer preguntetes. Llavors, avui els temes que volia tocar, volia intentar fer coses que no et pregunten a les típiques entrevistes, vale? Gràcies. Llavors, volia fer una mica com... Així temes així una mica més generals, coses una mica de gossip i marujeo, vale? També alguna cosa així de més de temes que no es poden tocar, com de sexe o drogues, i també alguna altra més de... com d'ego, vale? De futur i com de coses que de flipat que no es puguin dir. Vale? Llavors, primer de tot, et volia preguntar, clar, tu ja portes, pues això, vas dir Crimen Passional, 2016-2017, portes ja grup pioner de reggaeton en català, llavors, si recordes algun salseo, marujeo, no cal que sigui ara, però potser és un que ja ha passat tants anys que ja el pots dir que ja és Ja prescrit. Ja prescrit, hòstia, aquest es va enrotllar amb aquest i ja fa tants anys que suda o... Saps? No sé si et ve alguna cosa al cap, o actual, també. Molt bona pregunta, Algo bro. de l'època de Crimen Passional. Bueno, al final tu vas començar, no?, quan va sortir com tot el reggaeton en català, o sigui que estàs tu, Sí. o sigui, Crimen Passional, Li vols preguntar pel Batgial. Cecilio, li vols preguntar pel Cecilio. No, pensava més en Pa un gang, Batgial i Crimen Passional, que, com has dit, no hi havia molta cosa més, i al final tu t'has mantingut en aquesta escena i has anat veient que els grups nous que surten, la gent nova, no?, que vas coneixent, que es van relacionant, saps? Ja està, mira, vaig a dir una cosa. Ai, A mi no m'agrada... Normalment és com bona energia, no parla malament de ningú, tal qual. Però per mi em sembla que s'ha d'honrar els inicis d'on es ve i tal, i que tant la Batgial com el Lil Dami
haurien d'apreciar una mica més d'on venen, que els papis, que són la Peungueng i tal, i que els dos miren cap a una altra banda i tal, i ja va sent hora de que s'espavilin i de que sàpiguen d'on venen i que realment els pioners de la música urbana en català són i sempre seran la Peungueng. Bravo. I punto. Bravo. Més per el Dami. La Batguier, I la Batguier, pues això, fent borrar la cançó que van fer al principi, de bandolers, no sé què, els va fer que l'esborrés, després s'ha encarregat a nivell de premsa sempre de dir vaig començar sola, la meva primera cançó va ser la següent, Pai o Independent o tal, que en plan sempre com remarcant allò i és com, tia, no cal. Una altra cosa que venia al cap, no sé si vosaltres coneixeu, però no crec. Quines parelles tenim a la indústria catalana? O sigui, vull dir, dos músics que estiguin junts, saps? O hagin estat junts. O sigui, hi ha la història... O sigui, a mi em sona que no sé molt com va anar, sé que Lil Guiu i la Batguier algú va haver quan va passar la cançó junts, així de més índim surt però que això és oficial, que el Lluís Cabot i la Maria Jaume que surten junts, per exemple, no sé... Necessitem la nostra Rosalía i Rauw Alejandro, no? Si no són oficials i les voleu dir, també em sembla bé. Pel Pinganillo hi ha un, no? Que me l'està dient el Bartu, era? Bartu, què dius? Quin? No, home, Julieta i el cantant de Figaflaues. Vale. Bastant confirmat. Aquests estan junts també, vale. O sigui, jo no ho sé, no m'ho han dit ells. Però hi ha molt amor a les lletres. Hi ha molt amor a les lletres. Hi ha algun antic? És que ara no recordo. A part de Lil Guiu Batguier no em ve cap al cap, així de... No sé, és que és el que dèiem l'altre dia amb les col·labos, que abans no es feien tantes i abans no s'ajuntava tant tothom, no? O no sortia hi havia com una tanta mica info. més de separació entre els grups. Bueno, el Lami amb la Marta... però era fotògrafa. Ja, bueno, però són del... Bueno, això vol dir que aniran sortint a partir d'ara, com tu dius, ara que es col·labora més i tot això, aniran sortint. Tu has tingut alguna relació amb algun artista musical? Jo m'he liat amb músics al llarg de la meva vida, sí, però de fet, a l'adolescència, i vaig acabar amb Crimen Passional, vaig acabar ja escarmentada de músics, i... La meva següent pregunta era si ho recomanes o millor no apropar-se, entenc que... S'ha sobreentès. Tot és molt contextual, hi ha compatibilitats de tothom per tothom i potser per una periodista musical és l'hòstia estar amb un músic, no ho sé. Però jo, per mi, de moment no m'ha sortit bé, no m'encaixa i crec que estic com millor ara. No et veuries sent un Rauw Rosalia? No, bueno, és que clar, jo ara romantitzo el meu estat actual, per sort, i no vull una altra cosa que la que vull, que la que tinc, vull dir. Vale, això va per tots, Una parella que us faria gràcia que existís. O sigui, juntar dues persones. Jo... Pau Sarrasols està ginestant, Maria del Mar Bonet, no sé per què ho veig. Li veig una persona que podria sortir amb una persona... El Pau, que podria sortir amb una persona més gran. Quants anys té la Maria del Mar Bonet? És massa gran, té com 70 anys, cabron. Ja, però... És una iaia. Ja, potser m'he passat d'edat. Generaria molt debat a Twitter. Seria molt interessant el debat a Twitter. Sí que està bé. Alguna manera que us fes il·lusió que existís. Ai, aquests dos que bé quedarien junts. Clar, perquè tot el rato hem parlat de música en català, no? Diguéssim, de cultura catalana... Sí, més o menys. L'idioma és una mica igual, però... Algo molt random. No se m'acudeix res. Quines idees que tens? Jo estic pensant una cosa molt... El Ferrer és músic, podem emparellar el Ferrer amb algú. La Dalt amb la Su. Què et sembla? No està tan lluny. Jo trobo que sí. Podrien sortir junts. La Bet amb l'Anna Andreu. La Bet, la de Dime. Home, és bona barreja, De sobte. Pobra Marina s'enfadarà. Bona parella. A mi em molaria com que fossin parella, tipus... Guillem Gisbert amb el cantant dels Amics de les Arts. Oh, això estaria molt bé. Amb el que va marxar. Amb el que va marxar als Amics de les Arts. No, llavors hi hauria molt pique, bueno. Vale. I ara, una pregunta que et volia fer, no té a veure amb això, que és que ho he apuntat aquí, que una entrevista vaig veure que deies Catalunya és un país equivit sexualment. Aquest és un titular que... Que no t'agrada. Tendenciós? S'acaba de context. Aviam. Per variar mentida. És que el tema és que... Jo no és per criticar els periodistes, No, és que he llegit l'entrevista i només hi havia aquesta frase i no hi havia res més. Llavors... Clar, no sé quin jo no context és ho per deies. criticar els periodistes, però és una entrevista parlada, transcrita per un periodista. Jo aquesta frase no l'he dit. Ah, vale. Quin periodista? No sé, però és del Nacional. Ah.
Segur que no molt bé, llavors. No, Podria haver estat jo, m'agrada podria haver aquest estat mitjà, m'agrada aquest mitjà, però quan vaig veure el... Tu ja no treballes. Jo ja no hi treballo, podeu dir el que voleu. Quan vaig veure el titular vaig pensar... Clar, és que xoca molt, a més. O sigui, he ficat neixa entrevista i és la primera que m'ha sortit, saps? Però bueno. Fa mandra. Vale. Vale, llavors, un pecat pot ser el que vulgui, o sigui, des de drogues, menjar, el que sigui, que t'agradi fer relacionat quan estàs fent coses de música, és a dir, abans d'un concert, després d'un concert, quan estàs a l'estudi... Podria ser un guilty pleasure, Sí. però algú més... Jo sóc molt de la gula, normalment. Quin tipus de gula? Doncs... Dolç o salat? Aquí fem bastant de gula. Tu anaves per una altra banda amb lo de No, quin no, tipus de m'entrava, gula. o sigui, m'entrava, però si deies, mira, si Sí. volies dir drogues, si volies dir donetes rayados, donetes rayados. Ens interessa donetes rayados. A mi, pues alguna cosa dolceta i tal, no sé, o sigui, així com algo fàcil, unes xutxes, uns fruits secs, algo així. Depèn de lo que begui. M'agrada molt maridar amb la beguda. Si estic beguent birra, pues algo així, algo fregit, unes patates, un tal. Si estic bevent una altra cosa, potser unes xutxes. I també m'agrada, abans de pujar a l'escenari, fer-me un xupito o dos. O tres, o una ampolla. No, però un xupito... Com el subidon d'abans del concert. Sí, una mica, perquè com de... s'escalfa i per la gola i per tot, jo m'agrada. Molt bé. Quina relació tens amb les drogues? Doncs, bueno, bona relació, vull dir, soc pro-drogues. Pro-drogues. Amigable. Sí, Però de moment no soc antidrogues. Aneu de Però la de moment no, però tens una bona relació, no t'estan putejant. No sé. O sigui, em sap greu la gent que hi ha un consum problemàtic, però bueno, tot i així segueixo defensant que les drogues no són dolentes i el que faci la gent, cadascú. Són grandets. Amb qui et faria il·lusió estar-te tota una nit drogant? Parlant de música, rotllo, em fliparia... Aquesta pregunta era en funció del que responia l'anterior, no? Amb la Mariana Bonet, per exemple. No, però tipus, com... Pot ser drogant o de festa, en plan, fliparia enganxar-me a aquest tio, aquesta tia, saps? I com de passar-t'ho bé, saps? Estar tota la nit junts allà, saps? Jo ara estic molt fan de la Glorilla, però... Glorilla? Glorilla. És un artista o una droga? Un artista. Un artista d'Amèrica que ha col·laborat amb la Cardi B fa poc i està com justament patant-ho. Però clar, no sé si el tema de l'idioma cultural i tal hi hauria una mica de distància. I per dir algú típic, pues, el gurú de les drogues per excel·lència, Young Beef, què hem de dir? No sé. Quin remei, Li aguantaries el ritme, creus? No, però es pot acompanyar, o sigui, no cal formar part de cada ronda. Jo vaig cap a casa, tu ho segueix, no? Però... No, jo què sé, si estan fent no sé quantes rondes de lo que sigui, també et pots abstenir i ara sí, ara no. Clar, jo estic aquí... No vull barrejar tant, en plan... Young Beef contra Ceci, qui guanya en un duelo de drogues? Jo crec que Cecilio. Ceci, Ceci, a mi m'encanta una frase del Ceci que és: puta, no preguntes por qué estoy de rally, tú pregúntame por qué aguanto a estos tontos. Sabies paraules. Vale, llavors, pel que és amb la indústria catalana, tu creus que hi ha la quantitat adequada de droga? És a dir, em falta... O sigui, em falta, en sobra... Què diries? En sobra no crec, perquè crec que hi ha molt poca, no? A mi em dóna la sensació que tampoc hi ha molta, però no sé. Tu que estàs més in... A mi ja m'agrada, Lo que hi ha. A mi ja m'agrada, jo no vull... No m'agrada tampoc una escena tan carregada del tema drogues i tot. Crec que ve acompanyat després de molts desastres, de perdre persones molt joves abans d'hora, generació dels 27 i totes aquestes coses. Així que ja està bé tal com està. M'agrada així, descafeinat. Un artista que mai hauria de consumir cocaïna. O sigui, tipus, no, tu mai ho has de fer, això, saps? Jo dic Miqui Núñez. Perquè aniria pel mal camí. Sí, jo crec que seria molt pesat. O sigui, una persona que dius... Ja està prou excitat. Tu no, carinyo, tu no. No, però, en plan, tu mai ho facis, saps? En plan... El Nil Moliner. És que l'Il Moliner, jo crec que haurà pres drogues, el Nil Moliner. 100%, 1000%. Jo crec que, de fet, deu ser els que més. Ara volia canviar, ara em vull drogar amb el Tomàs Moliner. Fa pinta que es posa molt intens, que t'agafa com així, plan, tio. Has vist aquest mapa usuari que va ploure? Hòstia, tu. Vale, ara anem a l'última part, la d'Ego. De l'1 al 100, vale? Hòstia. On et posaries d'artistes de Catalunya? Així a bote pronto. Tipo... L'1 és el millor. L'1 és la Rosalia. Sí, exacte.
Uau. Per quina forquilla? Segons el que tu fas, el teu art, una mica, en plan... És que una cosa jo crec que és a nivell d'interès cultural i després l'altra és com interès a nivell de números, de màrqueting i tot això. No de com petar-ho, artista, com artista. El teu art, o sigui, el que és el teu últim disc, per exemple. Home, és que m'agrada molt el número 33 i anava a dir, però va, vaig a ajudar-me una mica més a mi mateixa, no? Perquè jo crec, o sigui, no sé, Com a 33. un 70... No. Sí, l'1 és la Rosalia. L'1... L'1 és el millor. El 100... Vale, pensava que la Rosalia era el 100. El 100 millor artistes Vinga, doncs jo el 33. El 33 està bé. Home, joder. Està bé, és més alt de la mitjana, però humil. Jo m'he deixat 33 de Vinga. res, crec. Vale. On estarà la Neixa el 13 d'abril de 2024? Què estaràs fent d'aquí un any? Que avui és 13 d'abril. Mira calendar. És 13 d'abril, ho he mirat Sí, bé. sí. Doncs estaré fent els assajos pel tour d'estiu. Per Coachella. Aprox. Vale. Per Canet Rock. Llavors, dues últimes preguntes molt tontes i molt ràpides. Una col·laboració somiada i un lloc somiat també per tocar. Vale. És que, bueno, aquí sempre em plantejo si són coses realment palpables, o sigui, que es poden aconseguir, o Júpiter. Perquè, per exemple, a mi pots dir una de cada, sí. Michael Jackson i Júpiter. A mi m'encantaria col·laborar amb l'Albani perquè estic boja amb la seva música, m'encanta el que fa i tal, el que passa que entenc el tema de l'idioma i hi ha les diferències de lligues. Llavors, jo friso per fer una col·laboració, doncs, per exemple, amb la Julieta. Amb l'Albani tampoc ho veig tan... Ara mateix, tampoc ho veig tan lluny, potser la Julieta està una mica més lluny, ja, Tampoc ho veig tan lluny amb l'Albani. O sigui, tipus, si ara seguissis fent discos i tal... Sí, fent música en català. Ja. Sí. Bueno, ja, si de sobte jo... És a Girona, l'Albani. Si de sobte jo fos d'interès a nivell de... L'Albani és catalana? Jo crec que sí, crec que és a Girona. No, és de Sevilla. Jo no és perquè pensava que vivia a Ah, sí. Girona. M'ho estic inventant. No sé si he viscut a Barcelona o algo, però... No sé si de Sevilla, Pues però no sé sé. que a Andalusia. Doncs m'ho he inventat 100%. I lloc? Lloc. Pot ser un festival, una sala, un espai, Doncs, per exemple... un lloc de Barcelona que t'agradi molt, no sé. Doncs, per exemple, ve de gust, o sigui, a Catalunya, pues totes les, o sigui, vam i fer pues, primavera, sonar. Mira, el sonar crec que és una cosa... Encaixaries molt, o sigui, una cosa que sí, que pot encaixar i que alhora és un somni guai. Que guai. I que pot Molt bé. passar. Aquí feia que és a Girona, ho he mirat. Alba Casas, Girona, 1997. A la nostra, també és. Va, en sèrio? Curiós. Això posa aquí. No sé per què em sonava. I ho diu l'espanyol, Que sí, ho hòstia, diu l'espanyol. Vale. Ara ens ho Ja investigaré. llegim És que no sé per què ho sé. Escoltem la meva cançó. Mentre Però escoltem potser és la música, mentida, Quina cançó he posat? He fet una altra efemèride, avui. Molt bé. He mirat cançons que havien sortit avui i he trobat una, que és un grup que es diu Violent Femmes, que es diu Good Feeling, que és una cançó que és... que jo m'agrada molt, és molt maca, tampoc, no tinc ni idea del grup, sé que és dels 80, però surt a How I Met Your Mother, que és per qual la vaig conèixer, i sempre m'ha agradat molt. Good feeling, won't you stay with me just a little longer? It always seems like you're leaving when I need you here just a little longer. Oh, dear lady, there's so many things that I've come to fear. Ara estàvem aquí mirant la breu Wikipedia de l'Albani. Fica Girona, fica un altre any, 98. Diu que ha viscut a Girona, Granada i València. I diu que té una cançó que es diu Ningú. Ala! Jo no he escoltat Ara ho mai. mirarem, jo tampoc. Albani apareix al cartell Ara del Festival Primavera Sound, com a dato de la Home, Wikipedia. doncs l'Albani ningú, ara me l'escoltaré. A veure si existeix la cançó, perquè no m'agrada molt, no em sembla molt fiable aquesta pàgina de la Wikipedia. Bueno, buscarem la cançó Ningú. Mentrestant anem a l'última secció, el concurs. Vosaltres aneu traient auriculars per cantar, que us tocarà cantar. Vale, Neixa, són 6 proves, 6 preguntes, vale, que hauràs de respondre. La primera
Jo et dic una frase, vale? Jo et dic si és d'un cantant o d'un personatge famós. Vale. En aquest cas és Melendi o Dalai Lama. La frase és: encuentro esperanza Bons timings, en el más oscuro de los días y me centro en el más brillante. Això és Melendi o Dalai Lama. Dalai Lama. Correcte, és Dalai Lama, molt bé. El pots fer el doblatge Yogo, eh? Dalai Lama. Sí, no, Ha l'he buscat expressament. Ha posat un net, no, aquesta setmana o així? Bueno, Però ja no pot. Però no, volia que li llepés la llengua. Com? No us és aguantaran, molt complicat això. llepar la llengua, Que eh? sí, Bueno, després ens mirem això. també, Lleva'm la Ferrer. llengua, Ignasi. Vale, cultura musical. Quina d'aquestes persones ho ha deixat amb la seva parella aquest mes d'abril? A. Justin Bieber. B. Taylor Swift. C. Ariana Grande o D. Shakira. Últim mes. Aquest mes d'abril, Aquest mes una d'aquestes d'abril. persones ho ha deixat amb la seva parella. Quina ha sigut? Justin Bieber no, Shakira no, ens queda... Taylor Swift o Ariana Grande? Taylor. Taylor sí, Taylor correcte, 2 de 2. Ojo, la neixa. Ojo. Vale, tercera prova, és el tabú, no sé si has jugat mai, vale? Aquí dalt tens una paraula Sí. i a baix tens 3 paraules que no pots dir. Llavors tu has de definir la paraula de dalt sense dir cap de les 3 de baix, vale? I els hi defineixes a ells i tu han d'encertar. Pots començar. Rasca... Estornut. Al·lèrgia. Rasca... Al·lèrgia. Pillaran. Picó. No, vale. Rasca, estornut. Però pots parlar, pots dir Sí, més sí, una Vale, paraula. puc quedar... No. Pots desenvolupar una Les mica més la paraules que teoria. surten aquí pots dir el que vulguis. Pots Vale. fer frases. És un personatge Vale. Vale? de manga, anime, Vale. i també de... Es feia servir amb les joguines, amb els tazos, El Goku, anem al o amb fàcil. o amb cartes, Vale. de col·leccionar, i a nivell Perquè sé la de màrqueting està al nivell de Hello Kitty. Pokémon. Pikachu! Correcte! Uf! Ha costat, us l'anava a punt de... És que, pica clar, jo veia que anava per Jo, Pokémon. pica! no ho Era molt difícil que et pillessin Ja, així. era com... Vale, anem a la pregunta de l'oreja de Van Gogh. Vale, com es diu el primer disc de l'oreja de Van Gogh? Et dono 4 opcions, vale? Es diu Dile al sol, Dile a la luna, Dile a las estrellas o Dile a María José. Dile a les estrelles. No, Dile al sol. Dile al sol. És que a Alguna partir havies del de viaje posar. de Copperpot. Clar, Abans... el primer no mola. És difícil, és difícil. Vale, us toca cantar. Li toca a l'Ignasi Però, avui. no pot cantar el convidat, si li fa il·lusió, no? No, perquè és més divertit que canteu vosaltres. Que ella en L'última vaig cantar jo, ja ho saps. L'Ignasi canta i tu has d'endevinar quina cançó està cantant. Vale. L'últim vídeo viral vaig Sí, ser jo. a cabron de gent va fer un vídeo teu, el tio cantant. Sobre que... Perquè no l'havia de subtitular, era més ràpid. Sort que no tinc vergonyes. Canta molt malament, eixa, tingueu en compte. Vale. Dale. Tu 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 tu. Tu, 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 tu. Ara veig xoros, Prou bé, sí, són prou bé. Tu, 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 tu. Està molt concentrada la Neixa, està molt concentrada. 1, 2, 3. Tu, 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 tu. Ah! Tu, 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 Ya estás aquí. ¿Lo tens? Sí. És? La Chenoa, cuando tú vas... Molt bé, correcte. Cuando tú vas, yo vengo de allí. Cuando yo voy, Porta molts punts, no? Sí, ho ha fet tot bé menys una. 4 a 5, no? I podrien portar-se al 5è punt Ojo, si encertes Es ficaria líder? Es ficaria líder, jo Mira-ho, crec. mira la general. Voy, Es ficaria líder, sí, perquè el màxim és Donem un 4. segon, sisplau. La mitja no és molt alta, Anem a no? l'última, Per lo que per veig. res, que no tinc temps. Anem a l'última, que és completa lletra, vale? Et fico un tros d'una cançó i has de completar com això. segueix, vale? És així. Amb doble got, és el jove Lil Guiu, el que canta el Nai és foc. I la teva meu que pec campanada sempre mirant com si tinguessin glot. Em desperto i només penso... Fuma ganja, fotre un glob. Boníssima. Sense dubtar, Boníssima. Increïble. Increïble. És líder? És líder, És líder. Neix a líder de la Guàrdia. Vale, Aquí has superat a Hollis. A Hollis, que portant 4 i mig, i tu has fet 5 de 6. Però ells eren 3 i tu 1. Clar, Brutal. Molt bé, té més valor. Estem despertes. molt bé, 5 punts. Molt bé, doncs per acabar el programa... És un bon títol, de que estem despertes. Oh, per així no hem de pensar. Jo deia de cançó per ella. Ah, pensar que deies pel programa. M'ha agradat. Bueno, Vale, ens acomiadarem amb la cançó que ens has recomanat tu, que és Volteo.
Si ens vols dir alguna cosa d'aquesta cançó que ficarem per acabar. El Mercabell, que és un geni. Molt bé, doncs moltes gràcies, Neixa, per A haver vingut. vosaltres, per convidar-me. Nosaltres us recordem que ens podeu trobar aquí a BTV, també a Spotify, iVox i YouTube. Donem les gràcies al nostre tècnic de so, al Bartu, a la Núria, que ens ha fet de realitzadora. Moltes gràcies a tothom per escoltar-nos. Com sempre, molta música i no baixeu la guàrdia.